La tecnologia avança a passos de gegant i el sector del televisor no n'és una excepció. Però els nous aparells també s'espatllen i, segons els experts, molt més que els de tota la vida. Amb el televisor sota el braç ens dirigim a Electrònica Verdi, una tenda on reparen televisors des de fa 26 anys al barri de Gràcia de Barcelona. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, que et porto la tele, no funciona de cap manera, no sé què li passa, no sé si te'l pots mirar, a veure si el pots reparar. Sí, en principi cap problema. El televisor aquest de què estem parlant té un problema de memòria. La reparació de la memòria generalment oscil·la entre 60 i 70 euros. Tot el que sigui la meitat del preu, aconsellem reparar sempre. No sé si és un mite, però sempre es diuen que les coses d'abans sempre es feien millor que les d'ara. Amb els televisors també passa? Podríem dir que avui dia la qualitat ha baixat molt. Molts aparells, per tenir el preu que tenen de mercat, doncs no poden tenir el component que hi havia abans. El televisor d'abans, el de tub, si és un televisor bo i el tub està en bon estat, recomanem 100% que el reparin. Quin és el televisor que dius, aquest és el que poden comprar, que no s'espatllarà mai? Ojalà ho poguéssim aconsellar. El que sí ara recomanem actualment és comprar un televisor LED, perquè es calenta molt menys. A més, gasta molt poc. Ens ha donat alguns problemes, però bueno, al final hem pogut solucionar de l'avaria. El Ramon és testimoni dels canvis que està experimentant el sector i ens comenta que els televisors actuals s'espatllen més, però que en la majoria dels casos la reparació és senzilla i viable econòmicament. El que hem de fer és avisar el servei tècnic al principi de que veiem alguna anomalia. Perquè esperem, després potser més o menys ens segueix funcionant bé l'endemà, després torna a fallar, llavors aquí ens trobaríem que l'avaria s'ha produït més gran, que ens hagués costat, per dir alguna cosa, 30 euros o 40 i ens costa 80. També passa, suposo, que la gent deixa el televisor encès hores i hores i això provoca que al final s'acabi espatllant més aviat. Exacte. Amb això tenim a vegades un mal costum. Si només volem un aparell que soni per estar acompanyats, com molta gent ens comenta que ho fa, si seria més interessant posar la ràdio, no? Que seria molt menys consum i més útil, no? Bueno, ja el tenim? Doncs ja el tenim reparat. Perfecte. Ha anat tot bé, ha donat una mica de feina, però ja està tot solucionat. Moltes gràcies. Igualment, que vagi bé. Bona tarda. Adéu. Adéu.